Ara us parlaré de la calor. De la calor no pas perquè vingui l'estiu, no pas perquè comenci a ser una època agradable, sinó perquè la calor, la temperatura a les nostres ciutats va pujant a causa del canvi climàtic, segons la majoria de la comunitat científica, i això té moltes derivades. I a l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambientals de la Universitat Autònoma de Barcelona estan investigant un projecte on les conclusions són realment sorprenents, i és que diuen que tenir terrats blancs, és a dir, pintar la ciutat de blanc, que hi hagi més edificis i més terrats de color blanc, i també més zones verdes, podria baixar la temperatura en més de 4 graus a Barcelona. Sergi Ventura és un dels investigadors principals d'aquest projecte i el tenim en línia. Sergi, bona tarda, benvingut a la Linterna. Hola, bona tarda. Escolta'm, explica'ns-ho això. Com neix aquest projecte i quines són les seves conclusions? Bé, com tu has dit una mica, aquest projecte neix de la preocupació, no?, d'aquest increment de tant de freqüència com d'intensitat de les onades de calor, que a més, dins de les ciutats tenen un problema afegit, que és l'efecte d'illa de calor, que és simplement la diferència de temperatura que es produeix entre les zones internes i més perifèriques de la ciutat, causades, doncs, per l'absorció de material, absorció de calor dels materials, com sobretot l'albedo, o també per l'activitat humana, ja sigui el transport, l'activitat industrial, etc. Uh-huh. És a dir, que a una ciutat, com Barcelona, per exemple, una metròpoli important, hi ha 2-3 graus de temperatura més generat. Per exemple, l'asfalt absorbeix calor durant el dia i el va deixant anar durant la nit, entre altres coses, i fa que tinguem més calor i que en temps on les onades de calor són freqüents, encara les patim més. Pot arribar a ser molt superior, eh? De fet, fins i tot alguns mesos d'hivern és quan aquest efecte de calor és més intens, i a Barcelona s'han arribat a registrar diferències de fins a 7 graus, entre l'interior i les zones perifèriques. 7 graus? Uh-huh. Déu-n'hi-do. I escolta, una de les solucions seria que tinguéssim més terrats, més edificis de color blanc? Diguem, la solució low cost, per dir-ho d'una manera. Uh-huh. El nostre estudi, una de les estratègies de mitigació d'aquesta problemàtica és simplement pintar els sostres de color blanc, els sostres que bé, que es poden pintar, que tenen menor pendent, bé, dins un estudi que hem fet, i sí, es poden arribar a reduir les temperatures en un cas d'una de calor, que ens hem centrat nosaltres, de 2015, uh-huh, a finals de juny, principis de juliol, es poden reduir les temperatures a les hores centrals del dia fins gairebé 5 graus de màxima. Per què el color blanc faria que la temperatura no pugés tant? Perquè el color blanc té major capacitat, major albedo, que aquesta albedo és la capacitat de reflectar la llum solar, no? La radiació solar arriba, impacta, i si es troba una superfície negra, com tots sabem, s'escalfa molt més. Aleshores, pintar una superfície blanc, com fa la neu mateixa, no?, doncs es reflecteix gran part de la radiació incident. Uh-huh. És a dir, que la llum del sol arribaria igualment, però rebotaria en una proporció molt més gran que en colors més foscos. Correcte. Es podria arribar a reduir fins al 80% aproximadament d'aquesta radiació, quan, per exemple, en el cas de l'asfalt, arriba al 5%, més o menys. Uh-huh. Advertiu també en aquest estudi que la intensitat i la freqüència de les onades de calor estan augmentant a causa del canvi climàtic, que ens hem d'acostumar a passar-ho malament a l'estiu per onades de calor que pràcticament ja arriben cada any. Sí, sí, sí. Bé, tenim onades de calor ja pràcticament cada any, i tenim casos d'onada de calor recent, com són, per exemple, el 2003 o 2010, que es van produir grans números de morts relacionades amb la calor. Per exemple, el 2003, a Europa, només a Europa, es van produir fins a més de 70.000 morts atribuïbles a l'onada de calor. Uh-huh. Per tant, d'aquí neix una mica la nostra preocupació i el nostre estudi. I aquestes onades de calor, i aquí hi ha un debat molt, molt intens, evidentment, són una cosa cíclica i inevitable, o la mà de l'home està indubtablement darrere i les està causant i potenciant? La mà de l'home el que està provocant és una acceleració claríssima en el cas de l'augment de la temperatura al planeta Terra. És a dir, sí que és cert que hi ha evolucions cícliques, no?, al llarg de tota la història de la Terra, els paleoclimàtics ho poden demostrar, però nosaltres ho estem accelerant d'una manera més que evident. Uh-huh. Doncs terrats blancs, pintar la ciutat de blanc i també més zones verdes. Uh-huh. Sí, les zones verdes
a part de la disminució de temperatura a causa de l'evapotranspiració, aporta molts altres beneficis, com són, per exemple, un major... la població que regeix a prop de zones verdes s'ha comprovat doncs, que pateix menor estrès i millor estat psicològic. A més, també s'incrementaria part de la permeabilitat del terra, per tant, en cas de precipitacions intenses, menor quantitat d'aigua fluiria per la superfície, entre molts altres beneficis. Per tant, això seria una estratègia un pèl més cara, ja que també s'hauria de regar en molts casos, però seria efectiva en altres àmbits. Mm-hmm. Ets optimista en quant a que les administracions, els polítics, els ajuntaments, els governs us facin cas? Ostres, doncs mira, esperem que sí. Com a mínim hem aconseguit treballar amb el Pla Director Urbanístic de l'Àrea Metropolitana, amb mm-hmm. els quals hem estimat aquest increment de zones verdes a l'àrea metropolitana de Barcelona. Ara falta convèncer els ajuntaments que és una estratègia realment barata i efectiva. Esperem que així sigui. Al final no estem inventant res. És una estratègia que ja coneixem en molts pobles de la costa, no? Sí. Ja coneixem, veiem moltes cases de color blanc. És simplement aplicar això. Mm-hmm. Molt senzill. Doncs, Sergi Ventura, moltíssimes gràcies per explicar-nos aquest projecte, aquestes conclusions i fer-nos veure que simplement pintant més terrats i més cases de color blanc potser podríem baixar la temperatura 2, 3, 4 graus que s'agraeix en determinades èpoques de l'any. Moltíssimes gràcies, Sergi, molta sort. Moltes gràcies a vosaltres.